Hola, soc Tània Fernández, cap de Servei de Formació en Alta Direcció de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. I us volíem convidar a participar en el simposi Estudis i experiències en la gestió del talent en l'àmbit de la direcció pública, en la que presentarem estudis i experiències de diferents administracions i també de diferents universitats. Aquest simposi, la nostra voluntat és abordar el tema de la gestió del talent des de la perspectiva de la direcció pública professional. Per fer-ho comptem amb la participació de l'Institut Andalús d'Administracions Públiques, amb l'Institut Basc d'Administracions Públiques, també amb la Universitat Politècnica de València i amb la Universitat d'Oviedo, amb la Unió Consorci Formació i, per últim, la mateixa escola, a càrrec de la Subdirecció General de Recerca i Formació en Alta Direcció, farà una presentació conjuntament amb Ivaldo. En el seu conjunt, totes aquestes aportacions focalitzen la seva atenció en el tema de la gestió del talent, en la direcció pública professional, com hem dit, també en la formació directiva, en la captació d'aquelles competències clau en el món universitari per després accedir al món laboral i, per últim, també en l'avaluació de la selecció per accedir a l'administració pública. I posen de manifest la importància cabdal del capital humà en qualsevol organització. Res més, us esperem el dia 11 a les 9:30 al 5è Congrés Internacional EDO. Gràcies.